Catalans, catalanes, alumnes de selectivitat, que a mi també m'ha quedat la legislatura pel setembre. M'enxampeu aquí, assajant amb en Gerard. Bona nit, malparits! Ei, consti que no ho diu pels de la CUP. Així que, en toquem un altre, apreci. Vinga, som-hi! Un, dos, Caic, a poc a poc me'n vaig. Para, Gerard, para. La setmana passada, camins que ara s'esveixen. Ara, caic. Escolta, no tens cap cançó que no recordi el procés? Tot queda igual. No. La roda va girant. No. El boig a la ciutat. Ai, mira, tant li fot, tu! Si ho sé, canto amb els pets, que almenys podria dir allò de... Bon dia! Oi, què passa, Presi? Una setmana dura, eh? Home, doncs sí, perquè estem en minoria i a sobre les eleccions ens fotrem una hòstia, però... Però miri, almenys tenim un full de ruta. Un full de ruta, diu, un full de ruta. Una altra cosa que se'n va a la paperera de la història. Collons, aquesta paperera deu estar a petar, no? Ah, no, sí, home. Aquí ja no hi cap ningú més, eh? Durant, fes el favor de no mossegar-me el turmell, home. I aquí em puc desempallegar de tu. Ei, em podeu deixar sortir, que no arribo a la tertúlia del Basté? Doncs jo estic millor aquí que al Mercat de Vic. Algú ha vist el meu fullet? Insisteixo, ens hauríem de mudar l'orgànic. Calla! Porta cap. Té cap. Uf. Només espero que al setembre no hagin de fer lloc a un nou membre. Escolta, Gerard, segur que no tinc res per animar-me. Podré tornar enrere. No, para, ja està. Ja veig que no. Catalans, catalanes, alumnes de selectivitat, que a mi també m'ha quedat la legislatura pel setembre, visca Catalunya. Però el Girona més!